Joan Petit quan balla, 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 balla. Joan Petit quan balla, balla amb el cul, amb el cul. Ai, per favor, quina cançó més horrorosa, eh? Com podien inventar-se aquesta merda després de torturar-lo? És que de... Home, Rafael! Què tal? Com ha anat la recerca de ton pare? Fatal, Jaume, fatal. I mira que he sortit amb sudadera, Amb sudadera he sortit de casa. Sort que m'acabo de canviar perquè mare meva, si no, me da algo. I tu? Què? Jo què? Lo de casa dels teus papis, que estava inundada i... Bé, ja està tot sec, sí. Vale. Escolta, com que sabia que venies avui, t'he aconseguit una entrevista de feina. Què? Home, has de treballar, no? Home, pues no, perquè treballar és per pobres. I jo sóc propietari d'un edifici, entesos? Sí, però aquest edifici s'ha de mantenir, xato? I et recordo que cap inquilí t'ha pagat el lloguer encara perquè el vas pujar d'una manera espectacular, rei? Merda, és veritat. Putos veïns de merda. Doncs ja ho saps. La meva vida pot ser pitjor, Jaume. O sigui, em pot passar alguna cosa més? No sé, pregunto. Home, doncs sí, podrien no donar-te la feina i acabar visquent al carrer. Com que viure al carrer? Com un vagabund! Exacte. És això el que vols, Rafael? No? Doncs ara vés-te'n, que tens l'entrevista de feina d'aquí una hora. Vale, m'haig de canviar. M'haig de posar ben guapo. Mare meva, aquesta gent li treus els clarons i no són res. No són una merda. Puto capitalisme de merda. Com enganya, Com enganya. Desgraciats, escarosos. Hola, me llamo Racel. Per què em parles en castellà? Què passa? Penses que per ser asiàtic no sé parlar en català o què? No, perdona, ho sento. Hosti, tu, cada cop ho diu, més Barcelona, A veure, en quants restaurants has treballat? Home, hi ha hagut moltes vegades que he anat a restaurants i el cambrer doncs no m'ha tret la jaqueta, i me l'he hagut de treure jo. O que el cambrer no venia just quan la necessitava i jo havia d'aixecar la mà, no? Fer l'esfuerzo i dir, escolta, sisplau, vine. O si no, que l'apartacotxes no sabia aparcar el meu cotxe, perquè el meu cotxe va en Ferrari i es veu que pobret no havia conduït mai un Ferrari i l'acabava aparcant jo. Això és treballar, no? També? Què? Mare meva, pobra canalla catalana, han de veure aquesta merda. Amb el que vaig disfrutar jo amb el Petri i la Ruïnosa, val de Déu. Què? Què tal, Rafael? Com ha anat l'entrevista de feina? L'has liat molt o què? Doncs suposo que no, perquè m'han agafat. Com? Sí, el que sents, Jaume, el que sents. Me caso en ronda. Sincerament, mai hagués pensat que estaria content de que em donguessin una feina. El que no sé és què hauré de fer, però... Home, és un restaurant, no? Sí, però és que no m'han dit què faria. Collons, doncs servir i rentar plats, Rafael. Què et penses? No diguis tonteries, Jaume, per favor. Ja els he avisat que jo no he tocat un plat en ma vida. Ai, servir i rentar plats. De veritat. Jo, que burro és, mare meva. Que estrany. Normalment els restaurants no agafen a ningú que no tingui experiència. I menja uns sòmines com en Rafael. Per què l'han agafat, doncs?